Donat una monada, perquè has arribat a lo que te toca. Són 28. Si ja podràs anar a l'Ajuntament. Molt bé. Idò, yes. Sobra. I dona'm estiquet per anar a l'Ajuntament. Vale, vale, muy bien. Ja vora aquest Ajuntament. Amb aquesta compra, Nabel participarà en la campanya Comprant el petit, ens feim grans. Compra un poc de pa, plàtans i algunes coses més fins a arribar als 15 euros, que és el mínim per poder anar sumant imports i participar en aquesta iniciativa de l'Ajuntament de Binissalem. Tothom que aconsegueixi sumar en tiquets un total de 150 euros tindrà premi. Acumulant tiquets de més de 15 euros, fins a un total de 150 euros comprats aquí a Binissalem, la gent podrà passar per l'Ajuntament i tindrà aquest obsequi. El que intentam és que la gent concentri les seves compres en els comerços d'aquí de Binissalem. La bossa obsequi es podrà recollir entre el dia 1 de desembre fins al 5 de gener a l'Ajuntament. Què hi ha dins és una sorpresa que no ens volen desvetllar. La iniciativa ha estat molt ben rebuda. Que quan queden a lo millor a menys del pes, els dius, animeu-vos, comprau un poc més, tindreu l'oportunitat d'anar a l'Ajuntament, i clar, això, cara a Nadal, ha estat una cosa molt positiva. Jo ja l'ofrezco també, perquè hi ha gent que a lo mejor no lo sabe, i nosaltres ja se lo decimos, mira, te doy este ticket, que si vas acumulando en otras tiendas y esto, pues ya lo sabes. Hem anat a comprar amb un súper, i ens sembla molt bona idea, perquè això també anima a la compra de proximitat. Crec que ha d'anar bé, que és estupendo. Amb la campanya es vol deixar clar que no fa falta sortir del poble per fer les compres de Nadal.